La farmàcia de l'Estrella va ser fundada l'any 1840 pel doctor Pasqual. Durant la seva centenària història ha estat sempre situada al mateix indret i dirigida per diverses nissagues, entre elles els Carrasco i Formiguera o els Mallol. Actualment està dirigida per la farmacèutica Enric. La farmàcia de l'Estrella està situada a Barcelona, al carrer Ferran, entre la plaça de Sant Jaume i les Rambles, i a la cantonada amb un carreró d'origen medieval anomenat Aroles, que comunica amb el carrer de la Boqueria. Quan va ser fundada la farmàcia de l'Estrella, Barcelona encara estava reclosa dins les seves muralles medievals i el carrer de Ferran era un dels principals eixos comercials del centre de la ciutat. No obstant això, cal dir que aquest carrer no tenia el mateix traçat que en l'actualitat. Neixia a les Rambles, però no arribava a la plaça Sant Jaume. Llavors, desembocava al carrer Avinyó. La importància comercial del carrer Ferran i la seva proximitat amb les Rambles, llavors la principal via de la ciutat, i l'alta densitat poblacional de la zona seria el que conduiria el doctor Pasqual, el seu fundador, a establir-se allà. Des de la seva fundació fa quasi dos segles, la farmàcia de l'Estrella sempre ha estat situada al mateix indret, però el més destacat és que conserva pràcticament tots els elements de la seva etapa primigènia. L'element més destacat és la façana, un calaix de fusta amb dues marquesines a banda i banda que fan d'aparadors i que abraça fins al pis superior, que, en origen, era la vivenda dels farmacèutics. En canvi, els rètols situats a la llinda i pintats al foc són de diferents èpoques, que van des de finals del segle XIX fins a ben entrat al segle XX. A l'interior destaquen el taulell, les lleixes i el sostre, que són d'origen o incorporats durant l'etapa primigènia de la farmàcia, i un pont de fusta treballada que, actualment, diferencia dos espais de venda, però que, en origen, separava la botiga de l'obrador. La farmàcia de l'Estrella és el testimoni comercial obert ininterrompudament més antic del carrer Ferran i un dels més antics de la ciutat. És un testimoni viu i actiu, injustament mal conegut, d'una farmàcia de mitjans del segle XIX, que explica la història del nostre model comercial.